intentaré ser molt ràpid i diguem que hem fet una petita mostra, petita o no tan petita, perquè és el 29% dels censos que hem realitzat des del 2004 fins al 2007 per part de la Diputació de Barcelona i que correspon a 47 municipis. D'aquest hem tret una mostra de 14 i intentarem veure què és el que passa amb la modificació de l'article 24, tant el que fa referència a l'annex 3 com en l'annex 2. En un segon cas el que hem fet és fer què passa, si passa el mateix o no quan traiem els ajuntaments de menys de 5.000 habitants, veurem que pràcticament passa el mateix. Del conjunt de les activitats veiem que l'annex 2.2 correspon a un 13%, quasi un 14%, i de l'annex 3 un 45% del conjunt de les activitats que hem analitzat. D'aquests, de l'annex 2.2, veiem que estan adequats a el que és el procediment LIA, una vegada ja modificat l'article 24, un 65,57%, mentre que queden pendents d'adequació o fora de l'article un 34,43%. Si algú arribés a la conclusió o la seva ordenança aplicable digués que els que estan pendents del control inicial podien ser adequats, variaria molt poquet aquest tema, ja que quedaria un 30,83% fora d'aquesta adequació. Si mirem l'annex 3, que nosaltres a la Diputació de Barcelona està subjecte també, veurem que en aquest cas estem parlant d'un 45,40% de totes les activitats, en el qual ens veiem que les pendents d'adequació és un 34,13% en aquest cas, les que quedarien fora d'aquesta adequació. I si introduíssim les de control inicial, amb aquells que els poguessin fer-ho, seria un 30,76%. Per tant, veiem que en aquest primer cas els que queden pendents de poder-se adequar són unes dades bastant similars. Bé, aquí hi ha les dades ja més en part de l'escrit, veuen que les activitats que són i ja està. Per tant, en aquesta petita mostra que la tindran penjada a la web i per tant eren molt ràpid perquè hem allargat moltíssim. Per tant, hem arribat al final d'aquesta jornada i que espero que hagi satisfet les expectatives que nosaltres hem vist que han generat per totes les inscripcions que hem rebut i esperem que hagin satisfet tant les explicacions a nivell dels càrrecs electes com també dels tècnics que han de fer la feina, així com també de les empreses que es dediquen a aquests temes i dels col·legis professionals. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i participació, però permeti'm donar les gràcies a tots els ponents i les ponents que per les seves explicacions, aclariments i sobretot l'esforç de síntesi ens han aportat per entendre o intentar entendre i poder aplicar aquesta modificació de l'article 24 de la llei 17/2007. Moltes gràcies a tots, gràcies per la seva presència i estem a la seva disposició per tot el que necessitin de la Diputació de Barcelona i de l'Oficina d'Activitats. Tot el que necessitin ja saben.